Hola, avui us explicarem com fer-vos la vostra pròpia rosa groga per aquest Sant Jordi. Necessitareu un munt de cinta groga, unes tisores i simplement agafem força cinta per poder fer la nostra rosa. Fem un petit tall en diagonal i quan tenim aquest extrem, busquem endreçadament l'altre extrem de la cinta per fer el primer plec. Aquí doblegarem en forma de triangle, ara ho veureu, amb una de les cintes, i a partir d'aquí es tracta de fer quadradets. Passem la cinta d'un cantó a l'altre i així successivament. Una per aquí, una per allà. El procés és una miqueta feixuc, ho estem passant a càmera ràpida perquè m'hi he estat més de 5 minuts, però el resultat val molt la pena. Sobretot no us oblideu de fer molta pressió perquè no se us escapin els quadradets. Encara que la punta es desfaci, els últims quadradets que esteu fent han d'estar ben subjectes. Veieu? Se m'ha desfet, però els últims els tinc ben apretats. Quan haguem acabat de fer plecs, buscarem un punt fixe. Hem d'agafar bé les dues cintes per agafar-ne una d'elles i estirar amb força, a poc. D'acord? El que pretenem és estirar una de les cintes i veureu que tot el restant de la cinta es va arronsant. I aquí és on començarem a conformar la nostra rosa. És important anar a poc i a mi m'agrada parar just quan el cor de la rosa m'agrada. Llavors veiem com va formant-se a mesura que vaig estirant i per aquí m'agrada força. Li dono una miqueta de forma amb els dits. I també m'agrada descartar els últims pètals que no m'encaixin dins la forma de la flor. Per exemple, aquí. Us apreto ben fort, estirem les dues cintes i es tracta d'agafar-ne una i passar-la per sobre de si mateixa per fer un nus. Aquest serà el nus que ens aguantarà l'estructura principalment, o sigui que hem d'anar amb molta cura en aquest procés de fer-lo ben fort i intentar subjectar la rosa perquè no se'ns desfaci. És un procés que costa els primers cops i ho assegurarem amb un parell de nusos estàndard amb les dues cintes. Desfem una miqueta, acomodem una miqueta el llaç perquè la nostra rosa tingui la forma perfecta. I aquí la tenim. Esperem que us hagi agradat molt i que aquest Sant Jordi podeu lluir la vostra rosa groga. Moltes gràcies.